4 minuts. Avui també és un dia clau en el procés català. Els membres del govern cessat, encapçalats per l'ex-vicepresident de la Generalitat, Oriol Junqueras, també el Jordi, s'han declarat al Tribunal Suprem des de primera hora del matí i el jutge Llarena ha de decidir des d'avui fins dilluns si queden o no en llibertat. La decisió no la prendrà avui, per tant, però moltes veus donen per fet que Junqueras i els exconsellers podrien ser alliberats, i en aquest context ens demanam: quina funció té avui dia la presó? Realment propicia la reinserció social? La resposta a totes aquestes preguntes la té, com cada divendres, el nostre home dels pensaments del Sapere Aude. Atreveix-te a saber, ens convida el periodista i filòleg clàssic, Toni Gené. Hola, Toni. Hola, com va tot? Com estàs? Benvingut. Bé, veurem què passarà dilluns, no? Si realment aquests dirigents catalans surten de la presó, no? Perquè la presó és un àmbit molt difícil, però també hem de tenir en compte que en aquesta vida no només hi ha presons físiques, també n'hi ha mentals, no? I a vegades la gent no és conscient de les seves presons mentals, sobretot en aquesta època de la postveritat, no? Sí, senyor, i d'avui tu vens aquí a obrir aquestes ments. Avui vull parlar més que de la presó mental, de la presó física. És un tema delicat, no se pot frivolitzar, sobretot aquests dies que a vegades en alguna manifestació han sentit demanant la presó a qualcú, no? Hem de tenir en compte que la presó és fruit de la dicotomia en què classificam el món entre bons i dolents. En aquest cas, els dolents serien els que són dins la presó, no? La presó, però hi va gent que hi és tancada de manera injusta. Ja sabem que a vegades la justícia no és justa, i en els anys 60 qui va patir aquesta injustícia de la presó va ser Rubin Carter, que era un famós boxejador nord-americà. Ell, el 1966, va ser acusat de cometre un triple homicidi a la seva ciutat natal, a Patterson. Amb un altre home va ser jutjat en un judici ple d'irregularitats i de prejudicis racials, no? I tots dos varen ser condemnats a cadena perpètua. I crec, Toni, si no m'equivoc, que justament Bob Dylan té una cançó que parla explícitament sobre aquesta injustícia. Sí, perquè el 1976 Bob Dylan va decidir denunciar aquesta injustícia amb la cançó Huracan, no? Que era el sobrenom del boxejador de Rubin Carter. La cançó aviat va aixecar una onada de suport popular cap a Carter i sona així. Pistol shots ring out in a barroom night. Enter Betty Valentine from the upper hall. She sees a bartender in a pool of blood. Cries out, my God, they've killed them all. Here comes the story of the hurricane. The man the authorities came to blame for something that he never done. És una gran cançó protesta que dura 8 minuts, cosa insòlita per aquella època. El tema, hem de dir que s'ho valia. Finalment, el 1985, 19 anys després, Rubin Carter va quedar en llibertat i els seus càrrecs per triple assassinat varen ser retirats. El 1999, el seu cas se convertiria en pel·lícula de Huracan, protagonitzada per Denzel Washington. No sé si l'has vist, Cati, aquesta pel·lícula. Jo no, justament, però Antoni trobaria, sí, Huracan Carter es va dir aquí, crec. Una magnífica pel·lícula. Sí. Posada, com bé diu Antoni, en fets reals, una pel·lícula que a vegades posa els pèls de punta i el fa caure fins i tot alguna llagrimeta. Igualment, ara parlaves d'aquesta innocència i sempre s'ha dit, Toni Gené, que a les presons dels Estats Units hi ha molta gent innocent, també molta gent innocent que mor al corredor de la mort, però és que, mal aquesta història sigui de fa 30 i tants anys, encara avui dia la qüestió racial pesa molt i es cometen moltes injustícies culpa d'això. Sí, però no sé si als Estats Units és l'únic país on se cometen injustícies. Ara que a nostra se parla de presos polítics o no, perquè alguns diuen que s'hauria de parlar de polítics en presó provisional, això diuen, no? El cas d'aquests dirigents catalans avui m'adu a parlar sobre el sentit de la presó, i ho vull fer de la mà de Michel Foucault. És un pensador francès que als anys 70 del segle XX va ser el primer que va estudiar la presó des d'un punt de vista històric i sociològic. I Michel Foucault, home a qui molts hem estudiat perquè
era un home tan prolífic en tantes corolles intel·lectuals que surt pràcticament de totes les carreres per totes les visions que tenia. Sí, tenia moltes corolles intel·lectuals. Ell va ser un gran pensador, la seva tasca intel·lectual va començar en els anys 60, va intentar estudiar amb sentit crític els sanatoris, ell, el tema de la bogeria li interessava molt, també va estudiar als hospitals i també té un tractat molt famós sobre la sexualitat. Però el 1975 va publicar un llibre que ens servirà per reflexionar avui sobre la presó. Se titula Vigilar i castigar, naixement de la presó. És una obra molt interessant on trobam reflexions com aquesta ben actuals. Cap de nosaltres té la seguretat que se salvarà d'anar a la presó, i avui en dia menys que mai. La trama policial es va tancant al voltant de les nostres vides quotidianes. En els carrers i les carreteres, al voltant dels estrangers i dels joves, el delicte d'opinió ha tornat a aparèixer. Vivim sota el signe de la vigilància. Ens diuen que la justícia està desbordada. Ja ens n'havíem adonat. Però, i si fos la policia la que l'ha desbordat? Ens diuen que les presons estan superpoblades. Però i si fos la població la que està superempresonada? O sigui, segons aquestes paraules, tothom dona per fet que no anirà a la presó, però la vida dona moltes voltes i, sobretot, en aquest temps tan tumultuós, no? Una paraula que està molt de moda. Sí, no l'has fet servir innocentment. No, m'ha vengut tumultuosa. Tumultuós, no? És una paraula també tabú. Tumultuari, sí. En Foucault fa un repàs històric de la presó, diu que és una institució relativament moderna, recorda ell el que passava durant l'edat mitjana, la gent no anava a la presó, però era executada davant tothom, a la plaça pública, i l'objectiu era que la resta de la població escarmentàs, prengués nota d'aquella mort, perquè no cometés les seves no practicàs les seves conductes censurables, no? Això passava a l'edat mitjana. Vaja, Toni, que d'alguna manera podríem pensar en aquells famosos justiciaments que tantes vegades hem vist, entre altres, a pel·lícules de l'edat mitjana. No sé si a Juego de Tronos també surt aquest tema. No soc fan de Juego de Tronos. Diria que no exactament. Hi ha morts així escabroses, però no són tant per demostrar a la gent. Bueno, a la primera temporada hi ha una mort que és així, sí. Una sí, el Marco. Bé, i això és el que passava a l'edat mitjana, però avui tenim ajusticiaments mediàtics, no? La pena del telediari que deia Maria Antònia Munà, exdirigent de Unió Mallorquina, avui és a presó. Avui ja no s'executa ningú a la plaça pública, però se la pot executar a nivell mediàtic, són els famosos judicis mediàtics. I, clar, els mitjans de comunicació, a part de la justícia preventiva que estan veient aquests dies en els dirigents catalans, tot això pot fer molt de mal a l'hora de denigrar una persona, la seva reputació i la seva versió dels fets. S'atenta contra la presumpció d'innocència, no? Ho hem vist a casa nostra amb polítics que han estat imputats i que finalment han estat desimputats, i no sé si aquest dimecres vareu veure el programa Zoom de IB3 titulat precisament Desimputats, i parlava el calvari d'aquesta gent que havia estat imputada i que després ja no ho havia deixat de ser. I aquí hem d'aixecar els mitjans... Era dues voltes, perdona. Dues voltes. Aquí hem d'aixecar els mitjans al mea culpa, entonar el mea culpa, perquè som els culpables, no? I moltes vegades un diari trau una primícia, X està imputat, i tota la resta de mitjans assumim allò com un fet sense respectar moltes vegades aquesta presumpció d'innocència. I quan són desimputats no tenen la cobertura mediàtica que tenen quan ho són. Una línia com a màxim, no? No és proporcional l'espai d'una imputació al d'una desimputació, i això afecta directament els mitjans de comunicació. Poden dir que abans que se celebri un judici, l'opinió publicada, els diaris, els mitjans, les televisions ja han dictat sentència, no, Toni? És així de lamentable moltes vegades. Sí, Foucault ens diu que amb l'aparició de les presons el càstig ja no és físic, sinó moral. Ell diu, ara ja no es castiga el cos, sinó l'ànima. És a dir, l'objectiu de la presó, segons Foucault, és que el pres faci penitència dels seus actes
Per això, les presons també són conegudes com a centres penitenciaris. Vaja, sens dubte, bona observació, Toni. Són centres penitenciaris perquè s'espera que els presos facin d'alguna manera penitència dels seus actes, dels seus mals actes. Sí. La presó, però, el cas és aquest, és una utopia. S'espera que els presos, també d'alguna manera, es rehabilitin. I quan parlant, però, de delictes de sang, o, per exemple, que també se n'ha parlat abastament, de violadors en sèrie, sovint es parla de gent que no té cap tipus de rehabilitació possible. Sí, a més, és un tema que està d'actualitat perquè avui he llegit que faran un documental d'aquest assassí de Secatana que va matar a la seva família fa de 7 anys i ara és una persona totalment integrada a la societat, té feina i ell... Es dedica a la borsa, no? Sí, a la borsa, i ell manifesta públicament que se troba bé, no? Que en aquell moment se'l va qualificar de psicòpata, però ell vol reivindicar que la rehabilitació en aquests autors d'assassinats és possible. Però bé, és un tema delicat, no? A vegades dir això no és políticament correcte, que hi ha gent que no pot ser rehabilitada, d'això n'hauria de parlar un psicòleg, però clar, el tema està que quan un violador o un assassí va a la presó, l'objectiu és apartar-lo de la societat per evitar que continuï fent mal, no? El problema és que quan surt de la presó pot arribar a fer les mateixes barbaritats i clar, s'hauria de veure el percentatge de gent que realment s'arriba a rehabilitar. Però en qualsevol cas, quan estan parlant de delictes de sang, la persona que ha patit aquest delicte de prop per un familiar, el primer instint fa que el que demani no és la rehabilitació, sinó venjança. És així, no? És un instint. Sí. El que passa és que després s'imposa l'error, però bé, aquesta persona no vol la rehabilitació per aquell assassí. Amb tot això, Toni, és un tema molt complex i m'has fet pensar en 2 pel·lícules. Una, Cadena Perpètua, protagonitzada per Tim Robbins, i Tim Robbins va ser qui va dirigir un any després, l'any 1995, una altra grandíssima pel·lícula, Pena de mort, protagonitzada en aquest cas per Susan Sarandon i Sean Penn, que tenia una grandíssima banda sonora de Bruce Springsteen. I'm gonna ride it. I'll rise in the morning. My fate decided I'm a dead man walking. I'm a dead man walking. In St. James Parish. Som un home mort caminant, diu Bruce Springsteen. Aquesta pel·lícula està basada en una història real. El 1982, Matthew Poncelet va ser condemnat a mort a l'estat de Louisiana el 1982, l'any que va assassinar 2 adolescents. Una monja, aleshores, Susan Sarandon, va oferir suport espiritual a l'assassí en el corredor de la mort. La pel·lícula és molt commovedora, se mos parla de les circumstàncies personals que empenyen una persona a cometre un assassinat i la pel·lícula en certa manera també parla del fracàs de la societat. Toni, a vegades en aquest espai del Saper Aude hem reflexionat sobre si l'home és bo o dolent per naturalesa i en alguns casos pareix que la societat corromp l'home. Sovint un assassí actua empès per un entorn familiar i social tòxic que fa que sigui víctima del sistema. Ja sabem que la condició humana és molt complexa i a la pel·lícula l'assassí, en Sean Penn, en un principi nega ser l'autor d'aquest doble crim, però finalment confessa a Susan Sarandon que ell n'és l'autor, se'n penedeix i l'única cosa que vol és arribar a la mort en pau amb ell mateix. Pena de mort, una pel·lícula per reflexionar pot ser sobre la part fosca de la condició humana. És clar que aquesta pel·lícula és un cas de delicte de sang, però què passa amb aquella gent que és a la presó per haver comès un altre delicte? És a dir, no de sang, sinó per temes ideològics. Michel Foucault ho tenia clar. Amb la presó es jutgen individus no ja per allò que han fet, sinó també sobre allò que són, seran i poden ser. És a dir, el que diu Foucault és que la presó és un reformatori encobert, en després se l'ha de reeducar per la possibilitat de la seva reinserció.
Després és vist com si tingués una malaltia, com que pensa d'una manera inadequada, se l'ha de reformar l'esperit, reformar l'esperit. En aquest cas, Toni, parles de delictes ideològics amb delinqüents d'altres tipus de delictes, la presó és més vista com un càstig perquè així els presos puguin canviar de conducta, no? Amb aquesta afirmació, en Foucault parla d'individus que lògicament són a la presó per la seva ideologia, cosa que ha passat durant molt de temps. I avui, amb alguns presos, també fa servir un llenguatge curiós de que s'han desviat de la legalitat. Aquí tornem a tenir el conflicte entre legalitat i legitimitat, no? En tot cas, estar a la presó per determinats presos polítics és un acte, pot arribar a ser un acte de resistència, no? No serveix perquè renunciïn als seus ideals, no? No és un bon exemple el líder sud-africà Nelson Mandela. Sí, senyor. Ell va estar 27 anys a la presó 27. per haver combatut l'apartheid en el seu país, no? I va entrar el 1964 i, clar, passaven els anys, però la gent no se cansava d'exigir la seva llibertat amb cançons com aquesta. Finalment, Mandela va sortir el 1990, després de 27 anys a la presó. Estant en llibertat, no va defallir en la seva ideologia. De fet, 4 anys després, ell se va convertir en el primer president negre de Sud-àfrica. I en aquest cas, el cas de Nelson Mandela, Toni, podríem dir que qüestiona el paper coercitiu de la presó, no? Sí, la presó en el seu cas no va servir de res. Clar. Va continuar amb la seva ideologia. I una altra persona que també va compartir aquest camí de Mandela va ser l'expresident uruguaià Pepe Mujica. Ell va estar 15 anys a la presó durant la dictadura. Ell era del Movimiento de Liberación Nacional i després, en llibertat, va continuar defensant els seus ideals perquè va arribar a ser president del seu país. Per tant, la presó en temes de... a l'hora de perseguir idees, sempre se diu que les presons poden empresonar persones, però no les seves idees. Cert. I tenim aquest cas, Mandela, Pepe Mujica, on la presó no va aconseguir doblegar aquesta gent en els seus ideals, amb els seus ideals, no? Per tant, la presó no pot amb ells, amb aquesta gent que defensa uns ideals que creuen justos, i basta que ho demanin també en els presos de la famosa ciutat de Nàpols. A la ciutat de Nàpols hi ha una presó, la vida mia. Hi ha una presó, la vida mia, amor. Hi ha 29 presos que canten la cançó, la vida mia. Que canten la cançó, la vida mia, amor. La dama està en finestra escoltant la cançó, la vida mia. Toni Gené, després d'aquest al·legat, d'aquest repàs cultural, sociològic, també ideològic, res millor que acabar-lo amb aquesta cançó tan preciosa del Zuc, Sí, no? Dels Eivissencs. Molt emotiva. I és una manera de cloure totes aquestes idees que han posat sobre la taula i que cadascun tregui les seves conclusions, que les poden extreure també si visiten www.antonigené.com i tornen a passar per aquesta o per qualsevol altra Sap per Eude. Toni, fins la setmana que ve. Moltes gràcies. Adéu.